En els darrers mesos, l'Estat ha iniciat inspeccions de treball i de seguretat social a les entitats esportives catalanes, i no només aquelles que s'hi dediquen a nivell professional, sinó també les dedicades a l'esport base i amateur, posant-les en el mateix sac. Nosaltres volem defensar l'esport base i amateur, que és el que caracteritza la nostra ciutat i majoritàriament a tot l'Estat català. Clubs de la nostra ciutat, com el club bàsquet Olot, el club hoquei, de futbol, d'atletisme, perquè els podrem anar dient tot, tots poden veure's realment afectats si s'aplica la normativa de l'Estat, ja que se'ls demana que regularitzin la seva situació tenint en compte a totes aquelles persones que perceben retribucions per la tasca que fan. Sobretot, es parla d'entrenadors i de monitors. Nosaltres volem que es tingui en compte la tasca que fan aquests clubs a la nostra societat, així com també a totes les persones que voluntàriament els tiren endavant, i que no es pugui considerar retribució els diners que perceben alguns entrenadors, que és una compensació a canvi de les despeses que tenen per tal de realitzar aquesta tasca. Per tant, i per tal de defensar l'esport base i amateur català, com a grup municipal de Convergència i Unió, Reagrupament, Partit Socialista, Plataforma per Catalunya i Esquerra Republicana, volem instar el govern de l'Estat a analitzar els resultats de les inspeccions de treball i seguretat social efectuades recentment a nombrosos clubs i entitats esportives, sense finalitat de lucre, principalment de Catalunya, per tal de procedir. Hi ha 5 punts que demanem. Que és ampliar la moratòria en les actuacions inspectores als clubs i les entitats esportives sense ànim de lucre en l'àmbit de l'esport no professional fins que s'hagi aclarit la normativa i establert un sistema especial de la seguretat social per a les mateixes en l'àmbit de l'esport no professional. Establir un sistema especial de seguretat social exempt de cotització per als clubs i entitats esportives sense ànim de lucre que incorpori aquelles persones que hi col·laborin i obtinguin una retribució que es pugui considerar marginal i no constitutiva de mitjà fonamental de vida, sempre que els ingressos no arribin al salari mínim interprofessional. Aplicar per part de l'Inspecció de Treball i Seguretat Social una interpretació àmplia de la legislació vigent en matèria de seguretat social i voluntariat a les activitats esportives efectuades per les entitats esportives sense afany de lucre. Reconèixer clarament la figura del voluntari sense relació laboral en el cas d'activitats esportives realitzades per clubs i entitats sense afany de lucre. Atorgar caràcter informatiu i no sancionador a qualsevol acte obert a les entitats esportives sense ànim de lucre en l'àmbit de l'esport no professional quan hi hagi disconformitat entre les actuacions del club o l'entitat esportiva i la Inspecció de Treball de la Seguretat Social, sempre que la tipologia d'aquestes disconformitats sigui coincident o habitual respecte a les detectades per la inspecció en altres clubs i entitats esportives, podent ser deguda a una insuficient claretat de la normativa aplicable. I finalment, el que demanem és comunicar aquest acord al Parlament de Catalunya i al Govern de l'Estat. També cal recordar que les inspeccions que s'han dut a terme a Catalunya varen començar arrel de les denúncies dels propis treballadors que no havien estat donats d'alta. I el club tenen fins al 30 de setembre per regularitzar la seva situació tal i com va demanar el secretari d'Esports de Catalunya a la Direcció d'Inspecció de Treball. Dit això, és difícil d'entendre que es qüestioni els drets dels treballadors afectats complint la llei d'acord amb el que seria proposat a les mateixes autoritats que ara es mostren indignades. Per tant, no ho trobo massa coherent i per això m'abstindré. Bàsicament, comunicar-ho al Govern de l'Estat, que és qui ha pres la decisió, una decisió que, pels que ho coneixem des de dintre, sap greu, senyora Sala, però segurament no desconeix completament. Els que ho coneixem des de dintre, evidentment, qualificar els col·laboradors, monitors, entrenadors, pares, ajudants o que sigui que dediquen hores i hores, però que en cap cas perceben una retribució econòmica, en cap cas no arriba ni a indemnització, és una gratificació mínima que gairebé, com ha dit la regidora d'Esports, no arriba ni a cobrir les despeses. Considerar com a treballadors ordinaris em sembla absolutament fora mida, i per tant és evident que cal regular-ho, cal un sistema de règim especial pels voluntaris, jo diria,
voluntaris de clubs, amateurs, no estem parlant d'aquella persona, aquell entrenador que està cobrant un sou que segurament ratlla el salari mínim interprofessional, també es diu en la moció, no té res a veure amb cobrar un sou i ser un treballador, que aquests estic convençut que tots els clubs de Catalunya els tenen donats d'alta. Estem parlant d'aquell monitor que potser cobra 30 o 40 euros a final de mes per les pipes i que hi dedica hores i hores i hores, i li dic perquè ho conec en primera persona. El que em sembla increïble és que el 80% de les inspeccions de la Seguretat Social s'han fet a Catalunya. Em sembla increïble perquè és evident que hi ha una disfunció absoluta, hi ha una pruïja excessiva des del govern de l'Estat, en aquest cas de la Seguretat Social, per controlar els clubs esportius catalans. El 80% de les inspeccions s'han fet a clubs catalans. És evident que Catalunya és on hi ha més esport, però ni de bon tros arriba a aquest percentatge. I per tant entenem, com sempre, que aquí hi ha una voluntat expressa d'incidir sobre un teixit associatiu importantíssim per a la nostra societat, que és diferent de l'espanyola, i des del govern de l'Estat incideixen específicament en Catalunya per fer una cosa que en aquests moments, poca broma, es pot carregar el sistema de clubs esportius. De la mateixa manera que s'ha encarregat el sistema de caixes, es pot carregar el sistema de clubs esportius. Clar que després, quan ja no són la mateixa i són professionals i competeixen obligatòriament amb la samarreta roja i reben medalles i canten himnes, llavors són els primers a fer-se la foto amb els esportistes catalans que d'èlit que han guanyat, però mentrestant intenten impedir que el funcionament ordinari dels clubs, dels nostres clubs de base, amateurs, que és d'on surten tots aquests grans triomfadors. Sincerament, ens agradava molt i ens agrada molt aquesta moció. I el dir molt, dic en majúscules, però no puc estar més en desacord amb les darreres paraules del meu company, el senyor Gómez, perquè, sincerament, és que ja... Això sembla allò de la conspiració en Fordeo Malsònica Internacional contra Catalunya, però és que sembla el mateix, sincerament. Fa pena o riure, no? Parlem de la moció. Ens hem sumat a aquesta moció, ja que la considerem molt encertada. Pensem que tots els grups d'aquesta sala hem de sumar esforços amb la defensa de les entitats esportives de la ciutat, de totes les entitats, i tal com he dit, considerem una excel·lent mesura aquesta moció, una excel·lent mesura en aquest sentit de defensa de les entitats i clubs esportius del Durlot. Gràcies. En el cas, nosaltres com a grup municipal del PSC ens hem també referit en aquesta moció perquè afecta de soca real els clubs de la ciutat i per tant és una moció que va molt directament vinculada a la ciutat. En tot cas, sí que la senyora Sala ens ha fet algunes declaracions, però ha de tenir en compte el punt número 2, senyora Sala, i penso que està d'acord amb la moció que diu que el punt número 2 diu bàsicament establir un sistema especial de la societat social, absent de cotització per als clubs i per les entitats esportives sense ànim de lucre, que incorporin aquelles persones que hi col·laborin i obtinguin una retribució que es pugui considerar marginal i no consultiva de mitjà fonamental de vida, sempre que els ingressos no arribin al salari mínim interprofessional. Em sembla que aquest és l'ànim una mica de la moció, de diferenciar el que és voluntariat amb el que és un sou que pot cobrar un entrenador, que llavors, evidentment, si cobra un sou ha de cotitzar. Però jo em sembla que la moció està bé plantejada en aquest sentit perquè aclareix molt els termes en aquest sentit. Jo he parlat amb alguns presidents de clubs i estan molt d'acord en aquesta línia. La gran tasca que han fet el voluntariat, no últimament, sinó des de fa molts i molts anys, de quanta gent es dedica a fer d'entrenadors i dedica alhora hores i hores, i quants pares acompanyen nens per tot defensant aquest esport de base que al final és el que dona no només èxits esportius, sinó èxits com a formació de les persones, i que aquesta mesura doncs, no té en compte ni que discuteix que un entrenador professional que cobra molts diners s'hagi d'afiliar a la Seguretat Social. El que defensem és que la majoria de clubs estan dirigits i estan entrenats i estan dins en els partits en el dia a dia per voluntaris en el que els hem fet agraïts de la feina i no pas posar-los gaires pals a les rodes. Sí que és cert que per això jo no la voto en contra, perquè hi ha aspectes de la moció que sí que els veig
que els veig dir que sí que estan ben fonamentats. I, bueno, i sobre les acusacions del senyor Gómez, vull dir, no vull entrar en polèmiques, però bueno, vull dir que jo això de la Roja i aquestes coses, vull dir, francament, penso que és una sortida de to i no, no toca, vull dir que penso que no, no, vull dir, no estem ara en aquests moments, vull dir que bueno, si toquen un himne, toquen l'altre i xiular, vull dir que estem en uns debats que no, això hauríem de mirar de no arribar-hi, perquè estem, francament, vull dir que trobo que s'ho podria estar aviat. Però tothom pot dir el que pensa i, per tant, jo defenso que el senyor Gómez digui el que pensa, com el senyor Molleres pot dir el que pensa, com el senyor Guix, o qualsevol dels regidors poden dir el que pensen, i després ja cada un decidirà al seu entendre si té raó o no té raó i si està més d'acord o menys, però la possibilitat, mentre es respecti els altres, de dir el que faci falta, i crec que això en aquest plenari ho hem de defensar. Senyor Gómez, vol el clínic, no?